actividades. Ayudante, dame la pica. Aquest humanoide de 58 centímetres, anomenat Nao, permet treballar la psicomotricitat, la memòria i la coordinació dels residents de la Fundació Ave Maria, dedicada a l'atenció especialitzada de persones amb discapacitat intel·lectual. El petit robot, més enllà d'interactuar i també de reconèixer cares i sons, ha significat una autèntica revelació tant per als usuaris com per als educadors. Doncs ha suposat una eina més per treballar diferents aspectes educatius, funcions cognitives que sempre treballem a l'entitat, però amb la variant de poder tindre moviment, tindre reconeixement de cara, reconeixement de sons, que és el que ens facilita el robot. Actualment ens estem basant en exercicis de musicoteràpia, de buscar un diàleg amb tema instruments, sorolls i tot això, tema contacontes, tant ficar trampes al conte que ells siguin capaços de prestar atenció i de corregir allò que el robot expressa. Una manzana! Una manzana? ¿Seguro? Sí. Manzana. És verdad. O tema exercicis o treballar les AVDs, les habilitats de la vida diària. Centro. Sí que ens hem trobat que és sorprenent el cas que li fan amb ell envers a nosaltres. No vol dir que estiguem competint ni molt menys, som aliats, som amics, però en alguns moments sí que és cert que l'atenció se'n va més cap al robot que no pas cap a nosaltres. Sí. Com a prova pilot s'han seleccionat 10 residents del centre per relacionar-se amb el robot i de moment ja s'observen resultats positius. Encara és molt d'hora per poder fer una valoració en el temps. A partir del dia 1 de gener es comencen les activitats a ple rendiment, com si diguéssim. Ara estem fent test, proves, aproximacions, però sí que és cert que la resposta a priori és molt sorprenent, això sí que és cert. Estem veient mostres d'atenció molt més centrada i esperem que a partir del dia 1, quan estigui tot molt més estructurat, doncs això vagi creixent. L'humanoide s'emmarca en el projecte global de la Fundació Ave Maria, creada fa 26 anys. El principal objectiu de l'entitat sitgetana és continuar millorant el benestar de les persones amb discapacitat intel·lectual i en aquest context manté la línia d'introduir-se en el terreny de la innovació i especialment en diferents aplicacions de la robòtica. Hem fet un sofà, hem fet un software per avaluar la capacitat cognitiva de les persones, hem fet un software de registres que estem venent a tercers, hem fet una unitat de medicaments, en fi, tenim una certa experiència. Ara el que volem és fer un salt molt més gran i entrar en el món de la robòtica. Nosaltres contemplem la robòtica com una ajuda tecnològica que ens ajudi a arribar més als nostres usuaris i que faci el treball dels nostres educadors més important. No es tracta de substituir a ningú. A través d'aquestes aplicacions, la Fundació Ave Maria impulsa l'Institut Català de Robòtica per a la Discapacitat, que s'ubicarà a Sitges. Fer-ho amb aquesta forma ens pot aportar el fet de poder participar com a avaluadors en projectes internacionals. Llavors estem en contacte amb Acció 10, estem en contacte amb la Generalitat i altres organismes per ser avaluadors de projectes de robòtica per a la discapacitat. Per tant, hi ha molt de camp per poder avaluar productes i per poder tenir mostres i per ensejar-los aquí, gaudir-ne, etc. Amb aquest projecte, la Fundació Ave Maria vol posicionar també Sitges com una ciutat de referència en el camp de la innovació i la robòtica.